primer que hem mirat el talent d'aquests jugadors és buscar la tècnica, és l'únic important en aquestes edats. En aquestes edats que s'estan formant, el físic no importa, és purament la tècnica. Això és el que primer que s'ha de mirar. La Masia, l'Acadèmia del Barcelona, és bona perquè hi treballa molta gent, perquè l'scouting és molt bo, perquè escollim jugadors on la qualitat, la tècnica és el més important, i els hi posem totes les condicions, les facilitats, perquè puguin desenvolupar tot el seu talent. Després d'això, la passió que ells tenen faran la resta. És molt fàcil motivar els jugadors del Barcelona al primer equip perquè a ells els agrada jugar. No és un problema per ells competir cada 3 dies, cada 4 dies. Tenim la gran sort que avui dia els jugadors del Barcelona els agrada. They love to play football. El meu consell per a aquests jugadors és tan simple com jugar. Jugar tant com sigui possible, a totes hores, a tot arreu. Jugar. La resta ja ve per si sol.